29 immigrants han arribat avui a Eivissa amb 3 pasteres com a caixa i amb 6 menors a bord. 2 han arribat a la zona d'Escavallet en el Parc Natural de Ses Salines i una tercera a Sol d'en Serra, a Santa Eulària. Estan en bones condicions, són tot hòmens i algerians. El PP ha votat en contra dels pressupostos del Consell d'Eivissa per 2019. Els populars dubten que legalment sigui possible contractar les 108 persones que preveuen els comptes. La vicepresidenta Marta Díaz assegura, però, que els tècnics han donat el seu vistiplau i que la delegació del govern no impugnarà els comptes. Hola, bona nit. El futur centre d'acollida municipal de Vilatorna està d'actualitat. Els veïns i comerciants de l'Eixample continuen batallant perquè no volen l'alberg del seu barri i han presentat al·legacions a l'Ajuntament de Vila. Diuen que Solà no compleix la parcel·la mínima que fixa el Pla General d'Ordenació Urbana, que el consistori ha hagut de rebaixar les places per falta d'espai i creuen, a més, que no convé instal·lar aquest alberg per persones sense sostre tan a prop de centres educatius. La policia local d'Eivissa ha impedit aquesta matinada un intent de robatori a un bar del carrer de Vila. El presumpte lladre va ser sorprès infragant i la policia el va aconseguir detenir quan intentava fugir. I Cip Salut ha anunciat una ampliació del nombre de llits i un reforç de la plantilla per fer front en els casos de grip. A Eivissa s'han habilitat 7 llits nous i es contractaran 17 professionals. Vint-i-nou immigrants han arribat avui a Eivissa en 3 pasteres. 2 han arribat a la zona d'Escavallet, en el Parc Natural de Ses Salines, i una tercera en el Sol d'en Serra, a Santa Eulària. Durant tot el matí, agents de la Guàrdia Civil i la policia local han desplegat tot un dispositiu de recerca per tractar de trobar els immigrants. Tots han arribat en bones condicions i pareix que hi ha 6 menors d'edat. Aquesta és una de les 3 pasteres que han arribat avui a Eivissa amb almenys 29 immigrants. La Guàrdia Civil manté actiu el dispositiu de recerca que ha desplegat aquest matí quan unitats de salvament marítim i del grup d'activitats subaquàtiques han detectat 4 pasteres en aigües balears. Una ha estat interceptada de matinada a aigües de Cabrera amb 11 tripulants. Altra és aquesta que veuen, que ha arribat a Sol d'en Serra, a Santa Eulària, i 2 més han desembarcat a la costa d'Escavallet, al municipi de Sant Josep. Els agents han pentinat tota la zona de Ses Salines i han establert un punt de control a Sant Francesc, on han anat traslladant els immigrants. A darrera hora de la tarda havien trobat 27, 6 d'ells menor d'edat. A la zona de Santa Eulària han trobat 2 immigrants més i es sospita que no viatjaven sols. Els 29 immigrants han arribat en bon estat, tots són homes i de nacionalitat algeriana. Els menors han estat traslladats a Camp Mises per a la realització de la prova del canell. Si es confirmen que són menors, seran traslladats a un centre d'acollida. El Cos Nacional de Policia es farà càrrec de la resta per entrada irregular a Espanya. Fins avui havien arribat a Balears un total d'11 pasteres, 2 a Eivissa i una a Formentera. En 2017 van ser un total de 23, amb 267 immigrants. El Consell d'Eivissa ha aprovat aquest matí en un ple d'urgència els pressupostos de 2019, els més alts de la seva història, que gairebé arriben a 108 milions d'euros. El PP hi ha votat en contra i ha criticat la gestió que se'n fa. Diuen que aquests sous no acaben d'arribar als ciutadans perquè no s'executen en el 100% i han posat en dubte la legalitat de les noves contractacions de plantilla, que són 108 en total. El Consell d'Eivissa ha aprovat aquest matí els seus pressupostos, els més alts de la seva història, que ascendeixen a gairebé 108 milions d'euros. Un dels punts més destacats és l'increment de la plantilla de la institució. El Consell és una institució prestadora de serveis i ha de tenir el personal adient i l'estructura adient per dur a terme totes les competències que li han anat traspassant, que cada cop són més, que cada vegada és més població, i has d'atendre més serveis, i per això necessites personal, i un personal doncs, que estigui ben estructural. El Partit Popular ha votat en contra d'aquests pressupostos perquè veuen complicat mantenir una plantilla tan grossa si torna una crisi. Si la viviéramos,
menos, nos encontraríamos con una plantilla de nòmines que nos costaría mucho pagar. També han posat en dubte la legalitat de les contractacions. Dudamos, en primer lugar, porque el señor interventor, que suele ser muy conciso en sus informes, en esta ocasión pues es un informe muy ambiguo, en el que dice que él no se siente capacitado para valorar esto y que lo remita a delegación de gobierno. L'equip de govern, però, està segur de complir amb la legalitat, perquè així ho asseguren els tècnics del Consell. Nosaltres tenim els informes que ho justifiquen, informes jurídics, el de cap de personal i de cada departament, i tenim els informes d'intervenció i secretaria que no són desfavorables. L'oposició ha criticat que el pressupost no anirà en benefici dels ciutadans, sinó al romanent per una mala gestió, i ha posat d'exemple l'any passat, quan només es va executar un 26% d'inversions i un 42% en subvencions. Els treballadors d'Endesa s'han mobilitzat aquest matí per evitar la precarització dels seus drets laborals, demanar un repartiment just dels beneficis i exigir un projecte de futur viable per l'empresa. Segons afirmen els treballadors, en un any en què l'empresa creix un 10% i té beneficis de 1.400 milions d'euros, vol retallar salaris i drets dels treballadors i augmentar salaris del president, que passaria a cobrar 3,18 milions, i el seu conseller, que cobraria 2,12 milions d'euros. Els treballadors lamenten que des de la privatització de l'empresa l'any 2009 s'han perdut gairebé 25.000 llocs de feina i que la major part dels beneficis de l'empresa van a parar a l'accionista majoritari Enel, una empresa italiana que tributa allà. Hi ha tres concentracions més convocades aquest mes de desembre. Els veïns i comerciants de l'Eixample Nou han presentat tota una sèrie d'al·legacions contra l'alberg perquè diuen que crearà un problema social en el barri. Demanen que es retiri el projecte de sobre i activitat que està tramitant l'Ajuntament de Vila i que es busqui una altra ubicació per construir un edifici amb major capacitat i més adequat que el que hi ha. L'Associació de Veïns i Comerciants de l'Eixample Nou han presentat tota una sèrie d'al·legacions contra el projecte de construcció del nou centre d'acollida municipal a la parcel·la on s'ubica l'antic retén de la policia local d'Eivissa al carrer Vicent Serra i Orbai. Demanen la retirada del projecte d'obra i activitat en tramitació i que l'Ajuntament busqui una nova ubicació alternativa per la construcció d'un edifici amb major capacitat. Diuen, a més, que hi ha una rebaixa en l'oferta de places, ja que passen de les 20 actuals a 15. En segon lloc, els veïns i comerciants al·leguen que els terrenys on es pretén construir el nou alberg no són els adients, ja que el solar incomplís la parcel·la mínima del Pla General de 1987 i el Pla General d'Ordenació Urbana del 2017, on es fixa que la superfície mínima de l'alberg té que ser de 300 metres quadrats, mentre que el solar de l'antic retén té una superfície de 198 metres quadrats. També assenyalen en el seu escrit que el projecte actual no preveu places d'aparcament, tot i que és obligatori segons la normativa municipal. A més, des de l'associació consideren el lloc inadequat per la seva proximitat a un gran número de centres educatius. També denuncien l'absència d'un estudi d'avaluació d'impacte sobre el barri. Per tot això, des de l'associació de veïns es demana la retirada del projecte. L'Ajuntament de Sant Josep ha tret a licitació les obres de construcció de la nova escola de les Planes en Esport d'Estorrent. La Junta de Govern del Consistori ha aprovat avui licitar aquesta obra per un pressupost inicial de 4.800.000 euros i un termini d'execució de 14 mesos. Es calcula que les obres es podran iniciar a principis de 2019, així que podria estar funcionant per el curs 2020-21. Recordem que el centre tindrà dues línies d'infantil i de primària. Parlem ara de sanitat, perquè CIPSalut ha decidit ampliar el nombre de llits i reforçar les plantilles per fer front en els casos de grip que estan arribant en els serveis d'urgències dels hospitals i els centres d'atenció primària a aquestes dates. És un increment a nivell de tot Balears. A Eivissa s'han habilitat 7 llits nous i es contractaran 17 professionals. Des de CIPSalut han recordat a la població que només els casos greus haurien d'anar a l'hospital i que la resta han de ser atesos en els centres de salut. La policia local d'Eivissa ha frustrat aquesta matinada un intent de robatori en un bar del carrer Ignasi Wallis de Vila, l'avinguda Ignasi Wallis. El presumpte lladre va ser sorprès, infraganti i traslladat a les dependències de la policia. Està acusat d'un delicte de robatori amb força.
A les 4 de la matinada, un veí de vila ha avisat a la policia local que un individu estava tractant de forçar la porta d'entrada d'aquest establiment situat a l'encreuament del carrer Ignasi Wallis amb el carrer Cabrera de Vila. Gracias a Dios, ha venido la policía a tiempo, han pillado al muchacho en el interior. El jove de 28 anys tractava de fugir quan han arribat els agents que l'han sorprès amb les mans plenes. Se había llevado unos 350 euros en cambios. Y imagino que había cogido también una botella de alcohol que dejaron en la barra. La policía ha detingut el presumpte lladre que ha sido trasladat a les dependències de la Policia Nacional que l'acusa d'un delicte de robatori amb força. El gerent del local diu que ja fa una setmana que va veure la reixa del local manipulada i va prendre mesures de cara a un possible robatori. Vi un pequeño corte en la reja exterior y lo que hice fue tomar medidas porque dije están intentando entrar y están manipulándolo. Cogí y puse una boa de moto en la reja para evitar que pudieran entrar, pero se ve que no fue suficiente. La mesura no ha suposat cap impediment per al presumpte lladre que ara està pendent de passar a disposició judicial. També aquesta matinada, la policia local ha arrestat un conductor de 38 anys que circulava pel carrer Josep Verdera sota els efectes del cannabis i amb un nivell d'alcohol de 0,79 mg en aire aspirat. Avui ja hauran vist segurament, Eivissa ha despertat amb molta boira, tanta que l'aeroport d'Eivissa ha hagut de tancar durant les primeres hores del dia. S'han produït retards generalitzats i s'han cancel·lat 4 connexions a Eivissa-Palma, 2 d'anada i 2 de tornada. Vols de tots 4 operats per la companyia Air Nostrum. A partir de les 9 del matí, el cel, ja ho estan veient, ha quedat completament descobert. Ha sortit el sol i el termòmetre ha fregat els 20 graus. Els avions han tornat a volar, com poden comprovar amb aquestes imatges gravades en ple vol. Combatre la violència, totes les violències, ha estat el tema central en el ple infantil i juvenil que s'ha celebrat a Sant Eulari, en el que hi han participat alumnes de col·legis i instituts del municipi i de l'Institut Macabic i Balàfia. Els alumnes han llegit un manifest i han inventat una vacuna per la pau i del bon tracte i, a més, han aprofitat per demanar millores en els seus centres educatius i també en el municipi. El exodiumàntic Ruelirus és la nova vacuna contra les violències que han inventat diversos alumnes eulariencs i té una particularitat. No es pren, sinó que es pensa. Els components que ha d'incloure aquesta vacuna són la comprensió, la capacitat per escoltar i també... Valorar l'amistat i sobretot ser respectuosos i generosos amb els altres, sense aportar que siguin diferents de nosaltres perquè tots som diferents. Donar més abraçades i petons per ser més afectuosos i escoltar música per relaxar-nos i ser persones alegres. En concret, els estudiants proposen... Nosaltres ho hem enfocat en tot tipus de violència, ja sigui de gènere, bullying, qualsevol tipus, i ens agradaria molt incorporació de campanyes i activitats per conscienciar tant a boixos adolescents com de primària i també començant des dels més petits, des dels infants. A més de llegir un manifest contra la violència i parlar especialment de la de gènere i el bullying, els alumnes han aprofitat per demanar algunes millores als seus centres educatius. No tenim cap lloc d'ombra a l'escola i ens agradaria que ficassin algun. També, com la nostra escola no té un color molt polit, ens agradaria pintar-la de colors. I a les seves poblacions, com voreres més amples, fonts públiques, carrils bici o més sancions pels qui embrutin. I aquest matí en el Mercat Nou de Vila s'han repartit entre les diferents paradetes unes 10.000 bosses de cotó dins de la campanya Es Fantàstic Dir No en el Plàstic, una mesura encaminada conscienciant a ciutadans de la importància de la reducció del consum de plàstic que tant de mal fa en el planeta. Aquest matí tots aquells que han anat a comprar al Mercat Nou de Vila s'han trobat amb aquestes bosses de tela, una alternativa molt beneficiosa pel medi ambient. Nosaltres tota la vida havíem comprat i havíem dut bosses així. L'Ajuntament d'Eivissa, amb la col·laboració del Consell i de diferents associacions de comerciants del municipi, han llançat la campanya És fantàstic dir no al plàstic per crear consciència mediambiental entorn a l'ús d'aquest material tan contaminant. Però no ens donem compte que una bossa de plàstic que tu llencis aquí pot arribar a la mà, perquè nosaltres vivim a una illa. Per això els organitzadors han repartit entre els comerciants més de 10.000 exemplars d'aquestes bosses de cotó dissenyades per l'Escola d'Arts i Oficis. Havíem tingut una molt bona acollida per part dels paradistes i també dels clients i jo crec que això servirà en un futur perquè cada dia menys s'utilitza més plàstic.
Els comerciants, contents. És un problema enorme, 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 el tema del plàstic, i totes les passes que se puguen donar cap a deixar d'utilitzar-ho, doncs m'apareix fantàstic. Però també els clients, que apareix que han captat el missatge. La gent ja va cansada de plàstics, és una rotació, una cosa tonta. Tirar i per tornar a reciclar, no, molt bona idea aquesta. I és que l'objectiu de la Unió Europea pel 2033 és la prohibició dels plàstics d'un sol ús, i amb accions com aquestes es contribueix cada dia a aconseguir aquesta meta. Més coses. Avui dia 5 de desembre celebres Dia Internacional del Voluntariat. Cada dia milions de persones de forma altruista regalen el seu temps per ajudar les altres i contribueixen a fer del món un lloc millor. L'Ajuntament de Vila ha explicat avui que més de 200 persones s'han apuntat a la borsa de voluntariat municipal, sobretot en l'àmbit de secció social. Si vostès també estan interessats, existeix un casal del voluntariat que està situat en el carrer de Lleó de Vila. El grup hoteler Palladium ha rebut un reconeixement per haver contractat més de 200 persones en risc d'exclusió social, la major part d'elles a Eivissa. L'empresa ha superat en un 107% els seus objectius de contractació a través de la Fundació Integra. En concret, Palladium ha contractat 211 persones en risc d'exclusió social, víctimes de violència de gènere i persones amb necessitats especials des que va iniciar la seva col·laboració amb la Fundació Integra. Així, aquesta fundació ha reconegut aquest compromís a la seva trobada anual, on la subdirectora general del grup Palladium, la Carmen Matutes, ha rebut el guardó. Rostó i cremat, la darrera obra d'Antoni Gomila, s'ha representat aquest cap de setmana passat en el Palau de Congressos. Es tracta d'un repàs en els canvis que ens ha portat el turisme a les illes, tot amb una mirada carregada de sentit de l'humor. La mecànica de la vista... Aquest cap de setmana s'ha representat al Palau de Congressos de Santa Eulària l'obra de teatre Rostroll cremat. En dramatúrgia i interpretació d'Antoni Gomila i direcció de Oriol Brogui, l'espectacle és una reflexió sobre l'ambició humana centrada en la relació de les illes amb el turisme. L'humor i el sentit popular es mesclen en la profunditat, la punxada a l'estómac i la poesia, amb l'objectiu que l'espectador no surti del teatre igual que hi va entrar. És un seguit d'idees i situacions que dibuixa, amb el paisatge de la indústria turística, l'evolució dels habitants de la nostra terra, posant en primer pla la seva contradictòria ambició. Un espectacle que projecta una nova mirada al nostre passat més recent, oferint un nou mirall on explorar les llums i les ombres de la Mallorca turística amb la vista posada en el moment present i cap al futur. Denúncia, ironia, humor, veritat i dubte en aquest nou test, en la poètica posada en escena de Oriol Brogui, un festival de la paraula per retratar, amb passió i humor, el rerefons de la nostra identitat col·lectiva. Ministros Ibiza patrocina els esports. Demà, dia festiu, hi ha jornada de Lliga Tercera Divisió, concretament la jornada número 18, i tenim derbi a Formentera. A les 12 del migdia, en el municipal de Sant Francesc, Formentera cede a Eivissa, un partit clau per als dos equips. La Formentera no pot fallar si vol mantenir-se a la segona posició i, de fet, té l'oportunitat de col·locar-se primer, encara que només sigui de forma virtual, perquè la penya de Sant Eulari, líder a la classificació, descansa demà i no disputarà aquesta 18a jornada del campionat fins al pròxim 12 de desembre. I perquè, a banda d'això, ha jugat un partit menys. El Sant Rafael, per la seva banda, juga demà a les 4:30 de la tarda a casa del Felanitx.
I Sant Antoni ha presentat avui la 25a edició dels dos dies de triar l'illa d'Eivissa, que celebrarà des de demà fins dissabte. Amb motiu d'aquest aniversari tan assenyalat, enguany s'ha creat una gran expectació al voltant d'aquesta cita esportiva i per això la quota de pilots ha estat ampliada de 120 a 150. Demà dijous i com a tast d'aquesta competició hi haurà exhibicions de trial enfront de l'Ajuntament. Divendres i dissabte seran els dos dies de competició a partir de les 8:30 del matí. Els pilots tindran 6 hores per recórrer els 25 quilòmetres diaris que conformen la competició. En total, s'espera que el trial aculli entre 300 i 400 persones desplaçades a Silla. Es una prueba tradicional en Sant Antoni, diferente, y en el mes de diciembre, que también es muy bueno para desestacionalizar la temporada turística. Es una prueba que consta en diferentes zonas, en Cala Salada, en Sa Pedrera, en Arenal y aquí en Caló des Moro. D'aquí iran al torrente de Can Coix, Cala Salada. La mejor zona para ver el trial prácticamente es Cala Salada. Se ha intentado agrupar para que la gente, el público, pueda seguir la prueba fácilmente andando. I ja sabem que la campiona d'Europa dels 1.500 metres llisos de 2012, na Núria Fernández, correrà aquest dissabte la cursa a Eivissa Patrimoni. També hi seran en Carles Castillejo, na Susana Díaz i en Sebas Martos, entre altres. La cursa a Eivissa Patrimoni de la Humanitat, que sempre té una molt bona acollida de participants, es celebra aquest dissabte a les 5 de la tarda. Na Núria Fernández va fer un comentari ahir a Twitter sobre aquesta cursa, carrera emblemàtica i diferent. El pròxim 8 de desembre cal conèixer Eivissa Amable, va dir textualment la campiona. La cursa Eivissa Patrimoni de 10 quilòmetres de distància arranca a les 4:30 amb la disputa de les dues proves mini, una de 500 metres per les categories sub-10 i sub-12 i una altra de 1.500 per a sub-15 i sub-16. Mitja hora més tard, a les 5, començarà la prova reina. Seguim amb atletisme. Abans els explicàvem que avui és el Dia Internacional del Voluntari. Precisament, la Eivissa Marathon ha fet una crida per aconseguir voluntaris per la prova del dia 6 d'abril. Ho ha fet a través d'aquest vídeo que veuran ara mateixet. L'organització necessita gent per al muntatge de bosses i l'obertura de l'exposició a Eivissa Marathon, on es repartiran els dorsals i les samarretes. Ells, els voluntaris, també s'emportaran una samarreta, es dinar de cada dia de treball i l'agraïment, esclar, dels corredors que hi participen. Per demà tindrem un cel clar i temperatures estables. El vent serà fluix del sud-oest i amb el pas de les hores anirà girant fins a arribar del nord a la mà, força 2 o 3 i arrissada. I passat demà seguirem amb intervals nuvolosos i temperatures en lleuger descens. El vent serà del sud-oest fluix i a la mà hi haurà força 2 o 3 i arrissada. Divendres, però les grans sales avancen la projecció de dues estrenes. D'una banda, Disney ens proposa Ralph Trenca Internet i també arriba una nova versió del clàssic Robin Hood. Aquest dimecres arriba a les grans pantalles una nova proposta d'animació de la casa Disney, Ralph Trenca Internet, la seqüela de Trenca Ralph. En aquesta ocasió, el forçut protagonista i la seva simpàtica acompanyant Vanellope abandonen els videojocs per endinsar-se en el complicat món d'internet. Solo he encontrado un resultado para tu búsqueda. ¿Cómo? Internet es muy intuitivo. Gracias. En el viatge a la xarxa s'enfrontaran a banners, memes i spams amb l'ajuda de ciutadans locals, entre els que es troba Jess, l'algoritme estrella de la web més visitada del món. Però si el que volen és un llargmetratge d'acció i aventura, els proposem Robin Hood, l'origen. Eres un noble, però ara te toca ser un ladrón. Y voy a enseñarte cómo serlo. Una nova versió de la clàssica història de l'heroi anglès que robava els sous als rics per a donar-los als pobres. En aquesta ocasió, Taron Egerton es convertirà en el famós bandoler que comptarà amb l'ajuda de Jane Fox per enfrontar-se al malvat Sheriff Nottingham, paper que interpretarà Ben Mendelsohn. La pel·lícula està dirigida per Otto Bartus.
otra vez. ¿Cuándo voy a empezar a robar de verdad? I de res més, amb cine hem arribat al final del nostre informatiu d'avui. Ja saben que cap a les 10:05 posarem a Sant Hilari de Riu més a prop i que cap a les 10:10 arriba es debat des BNP. Que passin una molt bona nit i fins divendres. Sobre un ladrón. Yo soy la ley y el orden aquí. Si os enteráis de algo, contádmelo. Continúa en el poder por una razón. El dinero lo robaremos. Desvalijaremos el erario. Organiza una reunión con los que nos apoyen. Es nuestra oportunidad. Este es el plan. Actuaremos desde dentro. Tú eres un noble. Acércate al sheriff. ¿Quién cree que es el ladrón? Está bien entrenado. Bastante escurridizo. Ya lo atrapará. Nuestro plan funciona. A ver quién pica. Les recordaré que no son el pueblo, son mis súbditos. Esto es un suicidio. ¿No ves lo que estás haciendo?